Ara us explicaré el conte de la Rínxols de xocolata. Hi havia una vegada una família d'ossitos que vivien a casa seva i estaven esmorzant un entrepà d'hamburguesa vegetal. I estaven tan tranquils i van dir: «Vaja, ara hem d'anar a comprar unes pizzas per sopar». I van marxar. «Anem, pare! Anem, fill meu!» I van marxar. I es van deixar l'entrepà d'hamburguesa vegetal a mitges. Total, que passava per allà una nena que es deia Rínxols de xocolata. I la Rínxols de xocolata va veure aquella casa tan impressionant al mig del bosc, una casa impressionant, i va decidir trucar a la porta. Toc, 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 toc. Oh, sembla que no hi ha ningú. Vaig entrar dins la casa. I va entrar. Cosa que no s'ha de fer, perquè s'ha de demanar permís abans d'entrar a les cases. Va entrar i va dir: «Ai, tinc molta gana, tinc moltíssima gana. M'agradaria menjar alguna coseta. A veure si trobo alguna cosa. Oh! Aquesta cadira em va una miqueta gran.